El govern ha decidit ampliar amb gairebé 1.600 hectàrees les zones d'especial protecció de les aus, la ZEPA, del canal Segarra-Garrigues. D'aquesta manera es dona compliment a la sentència del Tribunal de Justícia de Luxemburg, que considerava insuficients aquestes zones. En total, per tant, 42.000 hectàrees de les 70.000 que abasta el canal seran protegides. El passat mes de juliol es va inaugurar el primer tram del canal, però pocs dies després la Comissió Europea va advertir que denunciaria l'Estat espanyol al Tribunal de Luxemburg perquè no complia la normativa. La sentència podria ser de centenars de milers d'euros per cada dia de rec. Després de reunions de la ministra de Medi Ambient i els consellers d'Agricultura i Medi Ambient amb la Comissió, finalment el govern ha pres aquesta decisió, amb la qual s'evitarà la multa. Els terrenys inclosos en aquestes 1.600 hectàrees de més afecten els municipis d'Alfés, Aspa, Alcanó i Sarroca de Lleida, al Segrià, i modifica els límits de la ZEPA a l'Urgell i a la Noguera. Les activitats permeses en aquests terrenys encara estan per definir, però mentrestant els pagesos no hi poden conrear.